vaig trobar de matinada com un guerrer que va al combat. Hola, soc el Roc Casagran, soc l'autor de Ara que estem junts, que és una novel·la que explica la història de dos bessons, el Tian i el Tòfol, que es veuen enmig de la Guerra Civil. Són dos bessons preadolescents i es veuen forçats a marxar a l'exili i a passar pels camps de concentració de Catalunya Nord, Camp d'Argelers sobretot. És una història en què a partir de la tendresa, a partir de l'amor i a partir de l'humor intenten lluitar contra unes circumstàncies adverses. Espero que us llegiu Ara que estem junts i que us ho passeu molt bé. Maternal, un bon bany de cultura i un de sabó, això et cal. La tia va flipada i té pèl assegut. Segueix-li la jugada de l'aigua i del xampú. I amb banys de cultura i rosatge embossat, el xicot de pell dura com es va culturar.